El Boomen d'aquesta edició m'està agradant molt més que les anteriors, jo crec que cada any ens superem, i m'està agradant més perquè ens coneixem tots més, hi ha més proximitat, el format ha donat una mica més de protagonista o de protagonisme en els patrocinadors i sobretot el sentir-te com a casa, com algo que ja és habitual amb la teva feina i amb el teu món relacional. La meva marca, jo soc private banker de Banc Mediolanum, jo crec que té uns valors molt femenins, molt propers a les dones. Per què? Perquè treballem sempre amb un criteri de llarg termini, amb un criteri de racionalitat amb les finances, de tocar de peus a terra i sobretot amb una visió de seguretat i de confiança. I això és marcadament femení.